No hay peines. Mar, ¿tienes peines? Peinado la última, ya vuelvo a poner... Cierro los ojitos que yo... ¿Y qué pasa la Micha? Yo no sé què està dient ella. Segona cosa, repartició en l'espai, sobretot en les escenes dels pastors. Se cargol sense closca, guarda't de pronunciar aquest nom en ma presència. Si no vols que et faci sentir tot el pes de la meva ràbia. I entre els homes fer triomfar totes les males passions. N'estic segur. És que pensar, mai ningú no es poder posar les closes. Perquè Déu vol que es vagi atansant el dia en què del món per consol vingui a il·luminar el sol que ha de néixer de Maria. Que ja el Redentor ve al món a salvar ses criatures. Sí! Què passa, ja aneu? Sí, sí, sí. No, no, no! Que no s'entens, no! Carencino! Què passa? Oh! Ole! I tots, hola! I veniu, que vinguin.